Molt bé, doncs hola. Jo porto una presentació molt basada en exemples de recerques amb els que estic treballant jo i l'equip de persones amb les que treballo des del centre de recerca. Llavors, la idea en principi és plantejar-vos una sèrie de qüestions més des de la perspectiva de les famílies, no? Tot i que el tema que hem discutit abans amb els claustres segueix sent el mateix, vull dir que els temes seran molt propers als que hem discutit abans, sí que algunes coses les porto més detallades ara per parlar amb la família. Llavors, podem fer les dues coses. Jo vaig explicant i si voleu doncs m'interrompiu ja i comenteu el que vulgueu, si esteu d'acord, en desacord o què us sembla, o tiro de llarg i al final doncs obrim el debat, una miqueta com vosaltres vulgueu, no? Perquè l'objectiu també és que jo puc estar molta estona parlant, llavors no es tracta d'això, jo donaré idees i després si voleu doncs les podem compartir des de com es treballa des de casa, com es fa a nivell internacional, què es planteja, perquè jo de fet soc investigadora, no soc mestra, tot i que tinc la formació de mestra, vull dir que jo us parlo des de la recerca, no? Després són els vostres mestres els que treballen en aquesta escola o si n'hi ha d'altres perquè veniu d'altres escoles, els que realment saben com això es pot concretar a les aules. Vull dir, nosaltres portem la recerca i després les escoles decideixen amb aquestes evidències científiques com treballar-ho a les aules. Per tant, els experts i les expertes són el professorat que teniu a les aules, que són els que saben com treballar amb els vostres fills i filles, d'acord? Vull dir que jo porto la vessant de la recerca. Molt bé. Llavors, per què aquest títol, d'acord? Doncs perquè hi ha un debat que cada vegada està més superat sobre a partir de quina edat hem de treballar segons quins temes, d'acord? I si quan arriben a secundària ja és massa tard, o hem d'esperar a secundària perquè és quan poden reflexionar, que abans ho discutíem una miqueta, no? Jo he estat en moltes xerrades on les famílies es passen la responsabilitat de les escoles de les famílies tornen a parlar de l'escola, l'escola diu que això és infantil, infantil diu que és a casa, primària diu que és secundària, bueno, no, hi ha un lío aquí, llavors les recerques cada vegada plantegen més que tant fa. És a dir, que la qüestió és treballar quan abans millor aquests temes, que no vol dir que si no treballes fins a secundària sigui massa tard, però que sempre és millor començar quan abans millor, no? I per tant també fer-ho des de tots els contextos possibles. Per això cada vegada es parla més de violència zero des dels 0 anys, perquè es planteja que tot el que és actituds violentes, agressions, maltracte, falta de respecte, d'intolerància, doncs, l'anem alimentant, la naturalitzem i acaba convertint-se en una forma de fer que ens pot passar desapercebuda a casa, a l'escola i en general en els contextos socials en els que estem. No? I per tant, la recerca en aquests moments està dient violència zero des dels 0 anys. No hi ha debat sobre això ja. No és qui té, quan, com, no. Des dels 0 anys tothom ha d'actuar en la mateixa línia per evitar que en els contextos en els que estan els nens i les nenes, les persones adultes, hi hagi actituds violentes, vale? Que poden desencallar en moltes situacions. Llavors, quines són aquestes situacions de violència? No? Llavors anem a veure alguns exemples per aterrar al terra. Llavors, jo porto una retaïla d'exemples bastant llarga, me'n saltaré alguns, d'acord? Però sí que d'altres m'entretindré. Llavors, un exemple primer des de recerca. Recerques que no són nostres, són recerques del Ministeri, discutides, que han sortit en els diaris, més que l'únic, bueno, són més que recerques, el que són dades estadístiques, d'acord? Que analitzen una realitat concreta i en aquest cas aquesta va sortir fa poquet i plantejava amb una mostra de 8.000 joves entre 14 i 19 anys una sèrie d'actituds vinculades a situacions d'assetjament, d'acòs, de violència i que plantegen doncs, idees com aquestes. No? El 25% de les nenes assegura que els seus nuvis o exnuvis les controla a través del mòbil, que això va sortir en molts diaris, però que n'hi hauria més. No? El 12% considera que el maltracte o amenaçar algú o rebre amenaces en cas de que bueno, ho consideraria o no per trencar la relació, bueno, i veieu el que diu, no ho consideraria com a motiu per deixar una relació. No? Llavors, bueno, això segueix vinculat només a relacions de parella, però jo parlaré d'alguna cosa més. En tot cas, aquest és un altre cas d'una noia de 17 anys que va sortir molt en els mitjans en el seu moment, perquè bueno, en aquest cas de nou, no? El noi amb el que sortia li va trencar la mandíbula i la va deixar. De fet, la va trobar un familiar casualment baixant al carrer a una hora bastant inadequada i la va trobar al terra. Si no l'arriba a trobar, aquesta nena estaria morta en aquests moments. No? Un cas aquí molt proper. D'acord? És un centre on hem estat treballant amb ells. O dades com aquestes, el 60% de les noies reben insults masclistes a través dels mòbils, per les seves parelles, per coneguts, o altres com a través de les diferents xarxes on els nostres nens i nenes o adolescents estan, on plantegen, això és el Gossip, és un aplicatiu mòbil
que de fet en el cas de Catalunya va durar molt poc perquè es va tallar de seguida i de fet es va fer des dels Mossos, des de la policia, no va ser, bueno, va ser els Mossos, rectifico, ja que estem en familiars, van ser les famílies que van pressionar els Mossos perquè actuessin directament i aquestes aplicacions es van tancar, d'acord? Això és el, hi havia dos tipus d'aplicatius, una estava vinculada al Facebook, que encara existeix, es diu Informer, està més vinculat a l'àmbit universitari, vale? I l'altre es diu Gossip, que era un aplicatiu vinculat al WhatsApp i que feien servir molts joves, prejoves, que tenen mòbils per fer o dir coses d'aquestes. Inicialment Gossip prové d'una sèrie americana que es diu Gossip Girls, vale? Que molts joves coneixen i que Gossip vol dir cotillar, no? Rumorear, i que pots, tu pots rumorear moltes coses, les sabates on te l'has comprat, els texans de quina botiga, on trobes la roba més barata, que això, doncs no hi ha cap problema, però és un aplicatiu que es va fer servir en molts centres doncs per assetjar. Per assetjar, com aquí, per exemple, qué pena, el menos indicado para hablar, Nueva Guarrilla por primero de, això és un centre en concret, per tant tothom sap qui és aquesta Nueva Guarrilla, no te acuerdas, se rumorea que AA, se baja las bragas al primero que pasa, bé, tipus d'aquestes coses, que no són exemples aïllats, sinó que són realitats concretes que es produeixen en el si, no?, dels nostres joves, no?, i adolescents. O aquesta altra, que també comença a ser una pràctica bastant habitual, té un nom, sexting, vinculat a tota la... els aplicatius online que els joves fan servir, i això és una pràctica bastant habitual que ja comença a treballar-se també quan a les escoles es fan xerrades preventives per intentar avisar, sobretot a les noies, quan envien fotografies en posicions determinades o en mig despullades als nois que diuen que els agraden, no, normalment no són les seves parelles, són els nois que els agraden, i creuen que enviant-los aquestes fotografies amb aquestes poses aconseguiran doncs, que el xaval estigui per elles, i està per elles, però no com elles voldrien. No? En tot cas, són fotografies que després acostumen a enviar-se als companys de classe, al barri, i bueno, jo conec casos començats així, que han acabat molt malament, no? Les nenes acaben sortint dels centres, marxen a centres propers, veïns, a pobles propers, però internet persegueix a on vulguis, i per tant el Facebook és aquella nena que va aquí, que va fer enviar aquella foto, no serà una que ara ha vingut al meu centre que es diu tal? Que això persegueix. Llavors les adolescents i les preadolescents han de saber que quan envien una fotografia així, això perdura, perdura. Vale? Que per tant això ho faran servir en qualsevol moment per assetjar-les, o per amenaçar-les, o per dir això ho envio als teus pares, o directament enviar la fotografia als familiars, no? Si no aconsegueixen el que volen. Són casos que s'han produït en molts centres. D'acord? Això serien situacions que podem trobar a les escoles, i ara se m'ha quedat bloquejat i no puc tirar ni endavant. Anem darrere. Ja està. Llavors, us explico tres casos que hem treballat en concret. Tots són casos reals, el que us explico. Bé. Són tres casos, us explico un d'ells. No sé si això és que això és l'ordinador, és el mòbil. No sé. Està carregant, esperem un moment. Principi. Bueno, esperem. Bueno, la qüestió és, exemples amb nens, perquè clar, tots aquests exemples que us he posat fins ara són exemples amb nens i nenes doncs, més grans, no? Però també es produeixen situacions d'aquestes amb aules, amb escoles, amb nens més petits, des de situacions que parlàvem, una l'explicava, dues les he explicat abans, una estava vinculada a una escola on assetgen, clar, les escoles no ho plantegen així, no? El que plantegen és que una nena, en un cas concret d'una nena, que la família acaba dient no sé què li passa a la meva nena amb 5 anys perquè està tot el dia molt trista, la noto molt apagada, últimament no sé què li passa, insisteixen, la família insisteix i al cap de no sé quant de temps passa aconsegueixen que la nena els expliqui que és que està molt cansada perquè la seva classe, tots els nens i les nenes insisteixen en que ha de tenir nòvio, no? I que llavors que el seu nòvio ha de ser tal nen, i la nena està farta de dir-los que no li agrada aquell nen i que la deixin en pau, que ella no vol nòvios. I no hi ha forma que aconsegueixi que la seva classe la deixin en pau. Tampoc la mestra fa res sabent que aquest discurs està a la classe per aturar això. No? I llavors, de moment, deixem-ho aquí, no? Aquest seria un cas. I un altre és un cas potser més ja greu, no? Tots els casos són greus, però ja més físicament denunciable, diguéssim, i és una nena que a l'entrada d'una classe, no és a la sortida, sinó a l'entrada d'una classe, l'aborden dos nens de la seva classe per tocar-li la vulva. Vale? L'aborden directament per tenir aquesta pràctica amb ella. Vale? I el darrer cas,
Ja torno perquè ja els hem trobat. Vale, a veure si aconseguim ara. No sé què li ha passat abans. Aquí, tornem enrere. Seria aquest, no? Aquesta era el pubis que us he explicat. I aquesta, que és una nena, la del nuvi. Vale? Bueno, els dos casos serien de nuvis. Per tant, bueno, deixem-ho així. Vale? Situacions d'assetjament vinculades a què has de tenir novi, has de tenir novi. No? Vale, deixem-ho així perquè si no... Vale, llavors, com s'analitzen habitualment aquestes situacions, no? Que es poden produir les classes, no? O nenes que persegueixen... No sé, podríem posar molts exemples, eh? Jo he posat aquests perquè són tres de les recerques, però en tenim més, no? De classes de primària, de primer, de segon, de tercer, de quart, de cinquè i de sisè, on nenes han estat assetjades, fins i tot casos d'afel·lacions obligatòries, a sisè de primària, a cinquè, a P5, perdó. Vull dir que... Podem parlar de casos molt vinculats a assetjament i casos doncs, menys, no? I situacions que ni la família ni el professorat, quan es van produir, en el moment de produir-se, ni eren conscients ni ho sabien, no? Algun d'aquests casos s'han sabut 2 anys després de que es provoqués la situació. Ho deixarem aquí de moment, però normalment com es respon davant d'això, no? Què diu en la recerca de com s'hauria de resoldre tots aquests casos, vale? Llavors, es planteja, o us proposo que ho plantegem des d'aquests 4 punts, que serien alguns dels que la recerca en aquests moments està dient que són com claus a l'hora de respondre a situacions d'assetjament a les aules, no? A nens que peguen als altres, que li estàs dient deixa-la estar, a qui no es pot pagar, que insulten... Situacions diverses que podem trobar-nos a les escoles, a les aules, fora de les escoles, a casa, vale? Que ens expliquen que un nen a la classe avui ha amenaçat amb un altre, l'ha pegat, l'ha mossegat... Varietats d'aquestes, d'acord? Llavors, com es treballa des de la recerca a nivell internacional? Doncs amb aquestes 4 idees, no? Cap tipus d'agressió en els centres, solidaritat i recolzament a les víctimes, no? Tinguin l'edat que tinguin, tot el tema d'atracció, no? I a l'acció, és a dir, quins són els models que generen atractiu, quins són els nens que agraden més, que les nenes persegueixen més i per què, no? I quins són els que menys i per què. I després això, els referents, no? Vinculats al concepte d'amor ideal, d'acord? Que entrarem més tard. Llavors, en relació al primer, els tipus de o sigui, que hi hagi cap tipus de 0 agressions a les aules, no? És a dir, com es respon a aquesta temàtica? Llavors, bueno, es pot fer de moltes formes. Habitualment el que passa a les escoles o a casa és que acabem normalitzant situacions. Això també sortia abans, és a dir, com que passen tantes coses, hi ha tantes coses que les hem viscut tota la vida, no? O que no li hem donat importància, o que hem pensat que, bueno, que ens han dit que és perquè estan en l'època que els hi toca ara, no? I per tant ara ja a partir d'aquesta edat oblida't perquè ja se'ls va la bola, i per tant impossible controlar-los, no? O si són més petits, és, bueno, ara estan passant per aquesta fase d'exploració, depèn de les edats, responent a vegades amb aquesta idea de que no passa res, són joc de nens, o si són més grans, és l'edat, és el moment, és la pobertat, coses d'aquestes que hem acabat dient, no? Llavors, el que acabem fent és normalitzar situacions basant-nos en aquestes, per exemple, en aquestes coses, per exemple, no? És a dir, això són alguns dels indicadors que mostren les recerques, no? Per exemple, ens diuen que tendim a naturalitzar, en el cas d'infantil, amb nens, no? 3, 4, 5 anys, més petits també, 2, no? A tot el tema de les mossegades, no? És a dir, és un tema que habitualment passa a les escoles d'infantil, la mestra, en els millors dels casos, ens expliquen li ha passat això al meu fill. A vegades estan en tantes coses les mestres que no t'ho expliquen perquè ja, jo sé, no? Forma part del dia a dia. Tu arribes a casa i el nen et ve amb una mossegada i què t'han passat? I explica-m'ho tu i això de per què ha passat, no? A vegades passa el contrari, la mestra explica, fixa't el que ha passat avui i la mare o el pare o el familiar respon i a mi què m'expliques? O i quin problema hi ha? Vull dir que les reaccions poden ser molt diverses, no? Però seria com una de les casuístiques que més s'ha treballat en la recerca a l'hora d'investigar per què la naturalitzem. Això us ho explico ara. ¿Vale? Una altra que potser s'ha treballat també molt és tota aquesta idea d'aixecar les faldilles, que també aquella imatge que teniu allà és d'un joc d'internet, dels més populars, d'aquesta, sabeu que hi ha aplicatius que els xavals, hi ha tota una box que és de jocs per xavals entre 12 14, que els que juguen tenen menys edat, però 12 ja em sembla poca edat, i en concret aquest joc consisteix en això, no? En treure punts. Ai, saps què passa? Que no està connectat.
Ah, sí? Vale, però és que igualment... És que no entenc. Bueno, no ho he passat mai, això, eh? Ho copio, ho copio. Des del mòbil ho copies i ho empegues aquí a l'escriptori. Sí. Llavors segurament no et passarà. És que no... Com si fallés alguna cosa, no sé, no acabo d'entendre què és. Bueno. Perquè tens algun llapis o així. Ho tinc en el disc dur. És que és l'ordinador, és que s'està apagant l'ordinador. És que no és... S'està apagant l'ordinador. Sí. És l'ordinador. Vull dir, és que jo crec que no deu funcionar la bateria o alguna cosa. Em sap greu, eh? No sé què passa, però... És com si no... Ja, però independent de que s'actualitzi, vull dir, això és quan apagues o encens. Pues vale. Bueno, és igual, puc seguir, eh? Vull dir, sense la imatge podem seguir. Llavors el que ocorre és normalitzem situacions com pot ser el d'aixecar les faldilles, d'acord? Llavors això moltes, sovint passa a les escoles. Això és molt antic, no? Aixequen les faldilles, bueno, no passa res, estan jugant, però això en els darrers anys ha passat de ser pujo les faldilles, és baixo les bragues. Vale? El joc doncs, va canviant de nivell a mesura de que no decidim, o passo els pantalons. Vale? Vull dir que també passa que hi ha nenes que es dediquen ara a baixar els pantalons dels nens. No? El que passa que els nens ja no tenen prou a pujar les faldilles, ara volen baixar calcetes. Vale? Vull dir que jocs d'aquests segueixen produint-se. I molt sovint la forma de naturalitzar-los és amb el que plantejàvem, no? Que és que es normalitza com a un joc de nens. Llavors, el que diu la recerca, que seria la següent diapositiva, és que totes aquestes actituds que s'acaben naturalitzant formen part d'una socialització on es vincula que, per exemple, un joc on t'agradeixen es converteix en divertit. Sí? M'explico? O quan et persegueixen, situacions que s'han produït en escoles on una nena l'han perseguida per donar-li un petó, vale? La nena no vol, l'acaben perseguint i l'acaben forçant. Jo us puc explicar casos de nenes que l'han agafat entre dos nens per fer-li un petó a la boca. Això és assetjament. Podeu explicar-m'ho com vulgueu. No? Però si això no es treballa des d'aquí, sinó que es naturalitza com un joc entre nens, acabes plantejant que estan jugant perquè estan en edat d'explorar el seu cos. Llavors, a Catalunya, en concret, durant molt de temps, i si us portava unes quantes imatges, es va defensar molt, i de fet hi ha línies que podem qüestionar o no, podem defensar o no, però el que diu la recerca internacional és que en aquest cas, el que es planteja és el fet de que quan plantejo que l'agressivitat forma part de la identitat d'una persona, de la biologia d'una persona, de la personalitat, hi ha nens que són més espavilats i nens que són menys, i hi ha nens que són més violents i nenes que són menys, o els nens són més violents que les nenes, no? Situacions que s'han produït, que ens han dit, el que acaba passant és que quan tenen actituds d'aquestes, justifiquem aquesta actitud i la deixem passar. I el que diu la recerca és que això no té res a veure amb la biologia, ni amb la identitat ni amb la personalitat, sinó que si les persones són violentes és perquè són permissius amb aquests actes violents. D'acord? I llavors plantegen la idea de que hi ha una figura, no?, que ells anomenen matons, que la tenen molt acunyada, que són aquells nens o aquelles nenes de les escoles que tenen actituds violentes. I clar, totes les famílies, jo tindré un nen així o no? O el meu, en quina categoria estaria? D'acord? Llavors, quin és el plantejament quan diu això la recerca? El que diu la recerca és el que hem de fer és evitar o rebutjar aquestes actituds violentes perquè els nens que les generen, primer, no les normalitzin i segon, els companys i les companyes les rebutgin. Sí? Aquest és el plantejament que tenen des de la recerca i per tant el que es demana a les escoles i el que fa el professorat és intentar generar aquesta actitud de violència zero cap als seus companys i companyes. Sí? Per no normalitzar una actitud que acabem considerant normal perquè aquest nen ja sabem com és. Vale? O és que el meu fill és així. Vale? Però clar, jo tampoc conec famílies que defensin que els seus fills vulguin que siguin violents. El que les famílies, això m'ho podeu dir vosaltres, no? Però quan hem treballat amb famílies, que ho hem fet força, les famílies a vegades el que plantegen és que jo no vull, o sigui, jo vull que el meu fill i la meva filla se sàpiguen defensar, que no siguin els tontos. Vale? I són dues coses diferents. D'acord? Llavors, òbviament, les famílies no volen que els seus fills siguin les víctimes. Prefereixen, en tot cas, no que siguin els agressors. Però almenys que no siguin les víctimes, d'acord?
I per no ser víctimes, moltes vegades, s'ha de tenir conductes agressives. M'explico. Llavors, el plantejament de la recerca és, no, el que hem d'aconseguir és que aquells nens que no generen violència siguin els que generen els líders de les aules, els més visibles, els que generen més atractius, més atractiu, dels que parlem, en lloc de parlar dels que estan tot el dia molestant. Sí? Aquest seria el plantejament que té la recerca. Per tant, rebutjar el matón, que vol dir aquell nen, o aquell jove, o aquell, bueno, no sé, aquell infant que té aquestes actituds violentes, no? Que agafa, i jo els explicava un cas, que és el darrer que m'han explicat en una de les recerques que estem, que és en un pati d'infantil, de dos nens, que es divertien, nens molt normals, mai cap conducta violenta, no són d'aquests nens que peguen, que insulten, no, dos nens molt normals, que un dia decideixen divertir-se pujant-se a sobre d'un nen més petit, vale? Estan al pati, comparteixen pati, i mentre el nen que està sota riu, ah, sí, riu al revés, plora, perquè li estan fent mal, òbviament, s'estan sentant a sobre seu, li fan mal, els altres dos riuen. Vale? Clar, podríem dir, estan jugant. Ja està, i ho deixem aquí. No? Però clar, la mestra en aquest cas va treure aquests dos nens de la classe, o sigui, els va separar del joc, no? I ja va fer bé. Però clar, el que cal pensar és què ha portat que aquests dos nens, que no tenen mai conductes valentes, un dia decideixin divertir-se així. Quin context s'ha generat perquè un acte violent generi atractiu. Sí? Això seria una de les coses que planteja la violència, que per tant, la forma de respondre davant d'elles és rebutjar-les. Vale? Això és la recerca, com en lloc de naturalitzar aquests fets, els identifiquem, com diu la recerca, i els rebutgem. Sí? Aquest seria un dels plantejaments. Llavors, no sé ara si canviar el... Segueixo o què faig? Ai, perquè es torna a encendre, eh? Sí, per això, que no sé si moureu. Això és una mica el que us he explicat abans, vale? De per què naturalitzem aquestes situacions i ho podem vincular a què són així, o els estan sortint les dents, o el que sigui, no? La idea de que aquí hi ha nens, bueno, això ja us he explicat, vale? Vale? I això és el que us deia, no? Perquè clar, aquí teniu les cites literals, no? Jo abans del claustre els recomanava aquesta lectura, no? Que és un document que fins a feia poc estava penjat a internet, i el que planteja una miqueta és aquesta idea, no? De que ja a la infància hi ha una fase de la infància que en si porta violència, no? I que per tant no passa res, l'hem de passar, no? I per tant, quan els nens són agressius o mosseguen, forma part d'una d'aquestes fases exploratives amb el cos. No? La recerca internacional diu que això és fals, és una creència falsa, i que la violència no forma part intrínseca de cap fase de la vida humana. Forma part, digues. Jo, per exemple, tinc el cas de meu gran, sí. En l'AP3, sí. Jo em vaig preocupar. Ah, sí. I la psicòloga del col·le me va dir, tothom, que no em preocupessa perquè el nen és molt tranquil, però era com a mitjà de defensa. I com que no sabia dir pare, i s'ha jugat tranquil, agafava i ho sé. De fet, quan ja va ser va començar a expressar, ho va deixar de fer. I l'explicació que em van donar és que no sap parlar i és m'estàs molestant, no sé com diu, i temoso i olvidat. Perquè passava en casos puntuals. I jugava el sorralet, venia algun i trepitjava, i en aquell moment petava. I estava bé l'explicació que em van donar. Jo puc dir el que diu la recerca. Clar. I la recerca ho diu ben clar. El que passa és que hi ha moltes... Jo m'he allargat més amb això, però sí que des dels professionals, durant molt de temps, han passat dues coses. Una és que cada disciplina té unes teories, llavors hi ha teories específiques des de la psicologia que defensen a la biologia i dintre de la... Hi ha tendències concretes, defensables o no, però són com enfocaments diferents, d'acord? Que és veritat que en el cas d'infantil i de psicologia evolutiva, en el cas d'Espanya, ha tingut molta força. Cosa que en altres països... Això és cancel·lar, però no passa res. No, no, això no passa res. Sí, cancel·lar. No, no, digues que no, ja està. No, no, ja està. És que jo crec que és que tu tens aquí... Passa res. I aquest ordinador està fluixet. No, no, és, jo crec que és que simplement ha passat això, que s'ha actualitzat. Bueno, de moment, gràcies. Bueno, la qüestió és... que la recerca ho diu ben clar, no? Una altra cosa és les tendències, però també és veritat que com a famílies, no? Igual que com a professionals, ja us explicava abans, no? Cada vegada la societat exigeix més que expliquis el que tu dius i defenses, que expliquis per què, no? I no sé quines professions teniu, però això passa a tot arreu, no? Als mestres també els hi passa, que les famílies cada dia esteu, i això per què m'ho dius, i això d'on t'ho has tret, i els nens estan amb els mestres, i nosaltres quan anem al metge també, i per què dius que aquest diagnòstic, i me'n vaig i consulto un altre metge.
Vull dir que això està bé, no? Per tant, des de la recerca, tot i que poden haver-hi moltes teories de moltes coses, també la recerca va clarificant, no? I llavors, el que fa uns anys es deia i es defensava, doncs ara la recerca endotonasa diu, això segueix dient-se, però cada vegada tenim més dades de que la violència, vale? O la creència de que a la infància hi ha violència, és una creença, és fals. Vull dir que t'expliquin això, bueno, és una forma d'explicar-ho, però no es verbalitza i per altres coses el teu fill no era capaç de dir-te el que volia. M'explico? I que no, sense ànim de voler qüestionar... Sí, sí. No, no, i m'alegro. Vull dir que tampoc estic dient que... Sí. Clar, però ara, clar, el plantejament actual per temes de tolerància zero a la violència, de violència zero des dels 0 anys, el que diuen és que el que hem de fer és, davant d'aquestes situacions, que les hem normalitzat, no les hem de normalitzar. Que no vol dir que tots els nens que fan això acabin sent maltractadors, però vol dir que acabem generant un context a les nostres aules on fer mal a algú pot passar i no passa res. Forma part de la naturalesa humana. Per tant, si de gran, algú un dia, no dic el teu fill, algú, buah, fica un crit o pega algú, o si me'n vaig a casos més extrems, que em podreu dir, home, Lídia, no? Hi ha una violació, és que vaig perdre el control. M'explico? L'explicació és la mateixa. Vaig perdre el control, no sabia el que feia, no estava... perquè es vincula a situacions que estan més enllà de la nostra possibilitat. I el que diu la recerca cada vegada de forma més contundent és que totes aquestes actituds violentes formen part de les interaccions socials, formen part de la nostra socialització, formen part del que permetem i el que no permetem. Vale? I tot el biològic, tot l'estudi de la neurociència, que sentireu, ara hi ha moltíssimes coses que la neurociència, la nanotecnologia, segueixen defensant una part biològica, però cada vegada més aquestes ciències et diuen l'origen, no sabem si està en lo biològic o en lo social. El que sí que sabem és que la forma de tractar-ho és social. M'explico? Llavors, digues. La, perdona? La imitació. En el context social, òbviament, molt important. Els referents són claus. Són claus. Llavors, clar, si ells veuen en el seu context social que lo habitual és cridar-se, insultar-se, doncs ells assumeixen que aquest comportament forma part de la seva dinàmica del dia a dia. Ara bé, també és cert, com que estem en famílies, no? I així en un context, també passa que no en aquesta escola, perquè no, vull dir, jo vinc d'un claustre i us asseguro que el tractament cap a les famílies ha sigut exquisit, eh? Però sí que m'he trobat a vegades que les famílies, o sigui, que alguns mestres plantegen, això passa a l'escola perquè a casa, i que hi ha famílies que diuen, això passa a l'escola perquè aquella família, no només passa de claustre a escola, també passa de família a família, no? Si a l'escola tenim un nen així és perquè ja, clar, mires del nen la família, i és veritat que això pot jugar un paper important, però també això ve més endavant, però les recerques també et demostren cada dia que el teu context familiar influeix, òbviament. Però en el segle XXI, el context familiar és un entre molts. I per tant, a l'escola, de les poques avantatges o de les moltes que tenim en una escola, és que podem crear un clima que decidim nosaltres. I òbviament el portem de casa i el portem del carrer, però molt sovint, quan ens ocorre, no?, com a pares i mares, o com a familiars, no?, com a avis, com a tiets i tietes, que el nostre fill a l'escola ha tingut una actitud que no ens agrada, vamos, el que volem és que canviï, el que volem és rectificar, el que volem és demanar perdó a l'altra família, el que volem és que l'escola faci alguna cosa, li agraïm que actuï, perquè a vegades diem, és que jo no puc, ho faci a l'escola, perquè a mi és que no em fa ni cas. Vull dir que a vegades sí que busquem aquesta ajuda de la família, o sigui, de l'escola. Llavors, el que et diu a les recerques és, aquest context que va més enllà de la pròpia família és clau. I en aquí entren els referents, perquè els referents pels nens i les nenes no són ni únicament ni majoritàriament els pares i les mares. Són els companys, són els amics dels amics, l'amiga de no sé qui, la mestra, la substituta, la monitora. Són moltes persones que tenen el seu voltant i que interactuen amb ells. Per això nosaltres la clau la posem en aquestes interaccions, que poden venir del grup d'iguals, poden venir de les persones adultes que conviuen amb aquests nens i nenes, no? I que, per tant, algunes poden tenir actituds més violentes i d'altres no. I el que hem de fer és afavorir aquelles, alimentar aquelles que no tenen aquestes actituds violentes. Sí? Sí. Clar, no, no, a l'escola és clau els referents que tenen i per això
es parlen, o sigui, en totes les recerques parlen de que tenir bons referents i claus és important. Però de la mateixa forma, vull dir que a l'escola hi ha coses que passen que els mestres tampoc saben. I per tant, com més siguem del barri, de la comunitat, millor, perquè molt sovint, no sé si és el vostre cas, però a vegades ens diuen coses als nostres fills i filles i ens ho diu l'amic d'un germà que té un cosí que va a la classe del meu fill. I dius, i com hem arribat a mi a través d'aquesta via i no em ve directe de l'escola? Pues perquè l'escola també agrairia que li arribés a ella, perquè tampoc ho saben. M'explico? Vull dir que sí, l'escola és molt important i els referents de les escoles són claus perquè poden decidir coses, però no només. No? Això també se sap cada vegada més, no poden sols. Vale? Què més diuen les recerques? Aquesta idea, el que dèiem de la mossegada, que no té per què ser així, però que pot arribar a ser això, no? A una conducta determinada es pot acabar convertint en un patró de conducta, i per tant en algo que ja et surt de forma natural. Moltes vegades quan expliquem temes més d'atracció, no? O desig, ho vinculem quan es planteja aquesta idea a nens potser més grans, no? En adolescents, però també hi ha nenes més petites, que et diuen, i m'agrada aquest xaval, i tu dius, però que no veus? Que no te n'adones? Com pots dir que t'agrada aquest? No? I la xa diu, ja, però és que no puc fer res. I si són més grans, que ja t'ho verbalitzen més, diuen, no, és si ja sé que no em convé, però... I si són més grans encara, diuen, no, si és que tinc molt mala sort, perquè acabar, que inicia una història, quina pitjor? Tinc mala sort? Mala sort? No, és mala sort. És que penso un patró de conducta que després costa molt corregir. No? I llavors, clar, és allò de dir, de cop, quin fletxazo he tingut? No és un fletxazo. És que portes molts anys, va bent, que hi ha un model determinat, en aquest cas de noi o de noia, que genera més atractiu que d'altres. I normalment aquest model que genera més atractiu doncs, coincideix amb els referents que hi ha a la televisió i que si us fixeu, doncs, a qual peor. Però no només aquest, sinó que després ens anem a les classes i dius, a veure, deixa'm pensar a mi, els amics dels meus fills, de qui em parla sempre el meu fill i filla? Quan feia infantil, el Joan, i el Joan resulta que és? Vamos, és que estic part d'aquest nen, a veure si la família se l'emporta d'una vegada, perquè el Joan insulta, pega, parla de follar, i té 4 anyets el nen. I parla així, i dius, però aquest nen, quina família tindrà? I la família pensa, què fan amb aquest nen a l'escola? Vull dir que a vegades el tema és cíclic, no? Però per això, bueno, parlant d'aquest patró que acaba sent una conducta i que acaba doncs, buscant víctimes, no? Aquí, amb qui està. Vale. Llavors, avancem. Vale? El que fem és sovint, això també ho parlàvem més i podríem desenvolupar més, però és com a casa, a l'escola, quan fan un extraescolar fora de l'escola, quan anem d'excursió amb la colla d'amics i amigues, jo què sé, vull dir que busqueu el context en el que vulgueu, no? Però acabem normalitzant, no? Actituds violentes com a naturals. Vale? Ja des del tema del mossegar, però també d'altres, que insults, formes de tractar-se, no? Escoles que ja els nens entren a la classe i què passa? Flas! No? I és, la forma habitual és aquesta, fa falta pagar-se. La forma que tenim de respondre, bueno, ara ho veurem, no? És més des de l'ètica, que tampoc ajuda. Vale? Llavors, què ens diuen les recerques també? Tot el tema del control del cos. Vale? Ara, igual barrejo una miqueta temes, però en els darrers anys, tots els temes de convivència, d'educació per la pau, s'han vinculat molt al que és l'educació emocional. D'acord? Llavors, dintre de l'educació emocional, jo reconec que soc molt crítica amb tot el que és l'educació emocional, com s'ha concretat en el context espanyol, vale? Perquè conec altres contextos on no s'ha fet igual. Vale? Llavors, sí que és veritat que en el context d'Espanya en concret, i també a Catalunya, vale? L'educació emocional s'ha treballat majoritàriament, per no dir únicament, però majoritàriament des del que seria l'autocontrol del cos o la introspecció del cos. No? I ara l'automassatge, el control, el dret a plorar, el dret a cridar, el racó, no sé, no? Això ens han explicat, als mestres els hi han ensenyat així i ho han fet perquè els hi han dit. Vull dir que els mestres moltes vegades fan el que des de la formació nosaltres els hi hem dit. Ho dic perquè també ens heu de qüestionar molt a la gent que venim a fer cursos d'on traiem la informació que us venem, perquè no sempre el que diem té bases científiques, d'acord? Llavors, doncs moltes accions que s'acaben fent a les escoles provenen d'activitats que no estan demostrades que treballen
per el control emocional. Vale? Llavors, dintre d'això, hi ha un tema que la recerca internacional cada vegada li dona més importància, no? I és el decidir. Vale? És una cosa que des del feminisme vam treballar molt, que és el dret a escollir, vale? Que quan una nena se li està dient, tu tens nòvio, no tens nòvio, quin és el teu nòvio? Jo, a veure si tens nòvio, i jo em quedaré, i a veure si la meva nena... Això també entre les famílies, no? O si us puc explicar casos d'una escola infantil, on una mare es troba... Perquè tot això hem fet estudis sistemàtics, eh? Vull dir, una mare es troba amb una altra mare, vale? I li diu, ah, tu ets la mare de la Carme? M'invento els noms, eh? Els noms no són reals. Tu ets la mare de la Carme? I la mare de la Carme, que té la seva nena allà, la Carme, no? Li diu, ah, sí. Diu, ah, per fi la conec, la Carme. Diu, ah, per què? Diu, és que la Carme va amb el Joan. Diu, ah, tu ets la mare del Joan? I llavors diu, sí. Diu, és que dormen junts. Clar, dormen junts? I diu, sí, però dormen junts no en el context de que, sinó dormir junts. M'explico, o sigui, ho deia amb el sentit sexual, eh? Vull dir, no de dormen un al costat de l'altre, sinó dormen junts. No? I clar, la mare de la Carme, què vols dir? I diu, sí, que el meu nen m'explica que s'acosten juntos. Perdona, no t'entenc. Diu, no, pues que quan és l'hora de la siesta, doncs s'apropa a ella i l'agafa. I clar, imagineu-vos la cara de la Carmen. Es mira a la nena, ah, tot això en un context de naturalitat, eh? La mare no li deia, anem mare allà, sinó que, fixa't, no? Per fi conec, perquè el meu fill em parla tant de la teva filla. I la mama arriba a casa, parla amb la nena, i què passa, què és aquest nen? No, sí, i però què fa? Doncs bé, se m'apropa. I què fa? M'agafa. I com t'agafa? Així. I això, no? Tal qual, reprodueix una imatge d'un referent. Clar, la mare se'n va directa a on? A l'escola, a la mestra. No? Què passa a la teva classe i amb la meva filla? I com se t'ocorreix posar els nens a dormir? Clar, li va muntar una, que la mestra... No sé de què m'estàs parlant. Perquè la mestra el que li explica és, no, jo... A infantil, suposo que en molts centres es fa, es posa a dormir els nens amb llitets al terra. Amb llitets, amb, no sé si es li diu llitets. Vale, llavors, què ocorria en aquest cas? Pues que la mestra estava pels nens, però està per mil coses més mentre dormen els nens. Sí? Què feia aquest nen? Com que estava al seu llit, no és que estiguin dormint en el mateix, un al costat de l'altre, separats, què feia el nen? Se'n anava al llit de la nena. La nena deia alguna cosa? No. No us explico més. Vale? Perquè, clar, no es posava només al seu costat. Quan la mestra sap això, diu... És que no n'era conscient. O sigui, no. Vull dir, ara que m'ho dius, sí que el veig que és un nen que va molt darrere d'ella, però, clar, jo què sé. No m'havia fixat ni he tingut... A partir d'aquest moment va començar a tallar aquestes actituds i a introduir a la classe que el llitet de cada nen és el seu llitet i que cap nen ni nena ha de deixar que entri ningú sense que la mestra ho sàpiga. Canvia molt el discurs. Però per introduir-lo ha hagut de viure aquesta situació. M'explico? Per què us explico aquesta situació? Perquè doncs, la recerca també planteja molt aquesta necessitat que des de les escoles, des de les famílies, amb un discurs conjunt, treballem molt la idea d'aquest control, d'aquesta decisió d'escollir qui m'agrada i si vull que m'agradi un nen o no m'agradi, i si vull tenir nòvio o no el vull tenir, però també de que si jo estic no em toqui ningú que jo no vull. Vale? Perquè passen molts casos, jo us he explicat un cas al principi, no? De com una nena va anar a assetjar-la per tocar-li la vulva, però us podria explicar molt més casos on aquesta barrera entre l'exploració, quan parlem del cos, i l'abús, es perd. D'acord? Llavors, les recerques ho plantegen molt bé, no? És a dir, tota la idea que després això podria portar altres temes més d'abús, eh? Però es planteja també des d'aquesta importància de dir no. No? I de fet, aquesta idea del no és no, que abans ha sortit també, que l'he explicat des d'un altre context, està vinculada al poder-ho dir. Per què aquesta nena, la Carme, no ho deia a la mestra, això? Perquè jo ho havia viscut com algo natural, pues, que ho passava i que no vivia que fos un problema. Perquè tampoc ningú li havia dit que el seu cos no l'ha de tocar ningú, només qui diu la seva mare. O la persona adulta que estigui al seu càrrec, vale? Que és el que plantegen les recerques i que està molt vinculat a aquesta idea de que no és un secret. Vale? I que, per tant, s'han de dir aquestes coses, que està molt vinculat també al trencar el silenci. Aquí, de fet, tenim un precedent, no sé si el coneixeu, és un llibre que va sortir fa molt de temps, no sé de quin any és, però és antic, que es deia així, Ni un besito a la fuerza. Aquest llibre, per les modes aquestes que us dic de l'educació emocional, pum, ha desaparegut de les escoles, majoritàriament. És un discurs que ja no està. Al revés, a les escoles, ara, no a les escoles em refereixo als mestres, eh? Em refereixo als tallers que es vinculen a la formació dels mestres,
que planteixen aquesta necessitat d'explorar el cos i, per tant, fem massatges, ens toquem, perdem por al cos, mira el cos, explora'l, vale? Que pot generar precisament que ens costi diferenciar entre quan estem explorant el cos i quan m'estan tocant i jo no vull. M'explico? Vale? Llavors, aquest llibre el podeu... No sé si... Bueno, és que ha desaparegut el mapa, durant un temps va ser molt important a les escoles i de cap i volta va desaparèixer, però estava molt en aquesta línia, no? Molt, molt de, del no és, no? I surt la idea i el concepte del no és, no? Vale? Això seria un debat que podríem tenir, només amb això, vale? Us plantejo tres debats més, vaig més ràpida, ara que l'ordinador funciona. L'altre seria molt important, no? Com ajudem els nostres fills i filles des de casa i els mestres i les mestres a treballar tot el tema de solidaritat i de recolzament a les víctimes, no? És allò de que quan ens venen els nens a casa, no? I ens expliquen coses, què els hi diem, no? Què facilitem? Que si és algo que pensem que pot ser greu, que primer hem de pensar que pot ser greu o que no és normal, perquè com que ho hem notarialitzat, primer hem de passar el primer pas, però un cop hem fet això, què fem molt sovint, no? És a dir, moltes vegades quan una família rep una informació que dius, això, no sé què dir-te, penses, què faig? Ho dic a la mare d'aquesta nena o d'aquest nen? M'ho callo? Ho dic a la mestra? I això què implicarà de cara al meu fill o filla? Perquè clar, si ho dic i després l'han de tractar, l'han d'acusar, l'han d'assenyalar, i el primer és, si t'ho ha dit un fill, uf, perquè a vegades tan sols t'ho diu el teu propi fill, t'enteres per un amic, de, que és el que us deia abans, no? Què faig? Perquè si el meu, igual m'ho diu el meu fill o la meva filla, però em diu, no ho expliquis, eh? No ho expliquis. Perquè el nen té por de que li passi alguna cosa. Vale? Això és de les coses que la recerca internacional està més preocupada i estem més preocupats. És com trenquem amb aquesta por que tenen les persones que estan patint situacions, que poden ser de molts tipus, perquè ho diguin. No? Perquè si no ens arriba aquesta informació no podem actuar. Vale? La forma de prevenir que no passin aquestes coses és que el propi, la pròpia possibilitat de saber que si això està passant pot generar una conseqüència, eviti que passi. Sí? Vull dir que és així. Llavors, com ho podem prevenir això? Doncs des de la solidaritat entre els nens i les nenes i respecte a les víctimes. Llavors, això ens porta a parlar una miqueta, molt poquet, sobre aquests nens que són més, o nenes que són més agressius o agressives. No? Llavors, la recerca ens diu, no? Aquest estudi que us explicava abans, ens explica això, aquests matons, els anomenen així, los matones, són niños con sentimientos agresivos y que no tienen sentido de la responsabilidad ni remordimientos por lo que hacen. No els tenen. Llavors, jo puc tenir un fill en aquestes condicions. Què faig? Clar, el primer és, i jo què he fet? És el que va passar a Barcelona fa poquet, no? O sigui, primer, com la família no s'ha donat de tot això? Primer, no? Acusació a la família. Segona acusació, i per què no li han tallat? O sigui, clar, la família moltes vegades diu, és que jo... Pot ser que ho sàpiga, pot ser que ho sàpiga i que no ho talli, o pot ser que no en tingui ni idea. Poden passar les dues coses, vale? Perquè la influència de la família és molt important, però no és l'única, vale? Perquè el grup d'iguals és molt important també. D'acord? Llavors, bueno, les actituds violentes que es produeixen al segle XXI no és allò de ho faig però que malament em sento per haver-ho fet. No? Els nens i les nenes que s'acostumen a tenir actituds violentes les fan i es diuen, què passa? M'explico? Què passa? Vull dir que no és, ai, ho sento, o ai, m'has enganxat. Siguis pare o siguis mestre. És una actitud a sobre, no? Se t'encaren. Vale? Llavors, això està molt vinculat a aquesta idea que parlàvem abans amb el professorat, de que es parla de que els nens que tenen aquest tipus d'actituds és perquè tenen conductes, o sigui, tenen una baixa autoestima, no? I que els estudis que hi ha amb nens agressius o amb nenes agressives, més nens agressius, el que plantegen és que no tenen baixa autoestima, que la seva mitja està per sobre, almenys de la resta de nens i nenes, no? I que, per tant, no és un problema de que siguin nens insegurs i que per això són violents. Que poden haver-hi casos, eh? Però que la majoria de nens que són violents ho són perquè se'ls ha permès aquesta violència. No? Per tant, la forma d'ajudar-los no és cedint davant d'aquesta violència, sinó és tallant-la per la sa. La forma que plantegen les recerques que poden fer qüestionar aquests propis nens les actituds violentes, perquè també passa a vegades, no?, que veiem un nen d'una família, amics nostres, que a vegades fins i tot ho parlem, no?, o a l'escola veiem un altre nen i dius, ostres, m'ha tocat la classe del Pere. I el Pere no sé com és, però el Joan, que és el seu germà i que anava amb l'Anna,
Oblidat. Ho tenim clar. Perquè ja fem relacions, ho fan les famílies, ho fan els mestres, ho fa tothom, no? Automàticament ja, pum, no? Ja està. He tingut mala sort. Clar, no? El que hem de fer és, o també passa a vegades, no? Que dius, aquest nen jo ja el veig que ja veuràs com sigui gran. I creix, i creix, i creix, i quan arriba a ser gran dius, és que ja ho deia. Clar, llavors, des d'aquests plantejaments més biologicistes no hi ha res a fer. No? Llavors, les recerques, des del context més social, diuen, no, no, això es pot canviar. No? El que hem de fer és actuar davant d'aquestes situacions, no? Com? Doncs traient-los aquest poder, no? Perquè aquests xavals tenen, són líders de grups, o sigui, no són nens que estiguin molt aïllats, vull dir que sempre hi ha gent que els segueix el rotllo, nens i nenes, d'acord? Llavors, en els tres casos que m'he quedat a mitges abans, en el primer que us explicava, jo no sé si us he explicat aquest o us he explicat l'altre, no? El de que bueno, li volien donar un petó a la boca perquè havia de ser el seu nòvio, això són situacions d'aula molt comunes, eh? A primer, a segon, una P5 també, però els primers cicles, els antics cicles de primària, d'acord? Llavors, en aquest cas, aquesta situació es va saber perquè ho va acabar explicant a la mare, però o sigui, crec que va passar mig curs. Vale? La nena va estar passant fatal a l'escola i ho va explicar al final quan ja no podia més, estava farta ja, però bueno, agafant situacions d'angoixa aquests nens i nenes, perquè és que, no sé, és com si estiguessin tot el dia darrere vostre dient, és que li has de fer un petó perquè deixa'm en pau, no sé. O en aquest altre cas, que està molt vinculat també el mateix al petó, que havia d'acceptar ser la nòvia, vale? I bueno, en aquest cas va ser per el que us explicava abans, no? Perquè la nena va començar pues, a estar més trista, no tenia ganes d'anar a l'escola. No? I després en aquest altre, el de, que li volien tocar a la vagina, al pubis, la resposta va ser diferent, perquè els nens i les nenes la van anar a defensar. Vale? D'aquests casos també se'n produeixen a les escoles, no? I aquests són els que ens interessen. És a dir, com davant d'una situació o una nena o un nen estan sent assetjats, estan sent pressionats perquè facin alguna cosa, com aconseguim que els companys i les companyes responguin defensant a la víctima. Vale? Perquè el que acostuma a passar en aquests casos és que no les defensem. Vale? Pel que us deia abans, és a dir, jo què faig ara com a mare? Ho dic a la mestra? I la mestra què em dirà? Ho dic a la família? Perquè tenim la por de si això repercutirà sobre la nena i la nena. I és una por que està fonamentada, teòricament. Vale? I és perquè les recerques també mostren que quan algú defensa una víctima que pot ser una alumna, una companya nostra, pot ser una amiga, no? I la defensem, ens posem a favor d'ella, podem sortir escaldats. Vale? Llavors, amb molts nens i moltes nenes a les escoles, ho parlàvem abans, no? És a dir, acaben decidint no dir res perquè o també em castigaran, o perquè també em diran, o arribaré a casa i em diran, i tu per què no t'has defensat? La culpa és teva. Això ho diem molt, els nostres fills, no? Vull dir, t'has ficat aquí, doncs per què ho has dit? No haguessis dit res, t'haguessis callat. Sí? Aquest tipus de respostes, com a familiars, les donem, no? Doncs la pròxima vegada t'hi tornes. Mm? Perdona? Bueno, és el mateix, vale? El que passa que... Clar, el que passa que, per exemple, està molt bé l'exemple que planteges, eh? És a dir, sí que és veritat que encara passa, aquesta idea que et veus una baralla al carrer i dones la volta i te'n vas cap a una altra banda. Però jo crec que hi ha hagut una pressió social tan forta perquè això no passi, que passa bastant menys, bastant, bastant menys. És a dir, que potser no anirem nosaltres, perquè també coneixem casos a on qui ha anat a defensar l'han acabat, no? És a dir, això, bueno, a Barcelona, un profe. Vale? Vull dir que, m'explico, casos d'aquests n'hi ha. Sí. Clar. Sí, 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 d'acord. No, d'acord, però perquè una escola i el professorat pugui protegir els nens a l'escola, necessita que la comunitat que està fora de l'escola treballi en coherència amb el que volem que passi a l'escola. I això implica que no puc dir, bueno, ara ho veurem, és a dir, m'ho plantejo diferent, vale? És a dir, les experiències que diuen que els conflictes d'una escola disminueixen bastant o molt, és perquè s'han posat d'acord, com a mínim, família, escola i comunitat. Família, escola i net, o sigui, com a mínim. Vale? Si només ho ha de fer l'escola, òbviament té coses a fer, perquè és un context molt concret, com dius tu. Però clar, la pressió de les interaccions que reben fora de l'escola són tantes que el mestre sol a l'aula és difícil que ho pugui vigilar tot. I la meitat de casos que es produeixen a les aules, el mestre ni s'entera.
Si et puc explicar casos de fal·lacions d'una nena a 7 nens d'una classe, que els mestres no es van entrar en tot un curs escolar. M'explico i dius, home, doncs quin context hi ha a l'escola o quin control hi ha? Clar, però llavors la resposta ha de venir per tota la comunitat. Això és el que diuen les recerques. Vale? Perquè, evidentment, això que dius està molt bé, és veritat, passa. Però cada vegada hi ha més consciència social de que quan tu veus això, potser no aniràs. Perquè com que ja sabem què ha passat altres vegades, però agafaràs el telèfon, o entraràs en una botiga i diràs, pots trucar a la policia? Això cada vegada passa més. O sigui, estàs en un bloc de pisos i sents crits, cada vegada més truquem a la policia. Sí que és veritat que a vegades encara es fica la pota, truques a la policia perquè vinguin i venen la policia i viuen a casa teva. I dius, però que jo ho faig de forma anònima, que em vens a... Però això passa. Digue, ens treballem en molts contextos i això passa. Pues clar, la gent li agafa por, perquè clar, diuen, ara tens que venir a declarar. Pues imagina't això en un context escolar, que un nen que està patint assetjament, un amic s'atreveixi a dir-ho. O una mare s'atreveixi a dir-ho. Vale? I ara encara, perquè des de fa un temps, per les pressions des de diferents contextos, s'ha facilitat que a les escoles hi hagi protocols d'actuació. Hi ha un protocol que la Generalitat va aprovar, que és una cosa de lo més complicada. Vale? Però que almenys pots agafar-te això. I si passa alguna cosa, haig de... A veure, espera't, quin punt... És supercomplicat. Però almenys hi ha vies perquè les famílies o el professorat sàpiguen com legalment poden estar protegits o què poden fer o què poden denunciar. Ha millorat una miqueta, però és veritat que hi ha molta feina a fer. Per això, les recerques el que diuen és, si hem de generar aquesta solidaritat entre els nens i les nenes, necessitem aquest ambient de que allò que passa s'ha de dir. No es pot trivialitzar, i a sobre qui ho diu ha de ser considerat que és valent o valenta. No és el xivat o la xivata. No és que jo ho dic i a veure què em passarà ara, perquè tots m'assenyalaran com dient, tant has anat tu, no? I vindrà l'amenaça. És el que els passa als nens i a les nenes, no? Sinó que serà l'heroi de la classe, m'explico. I això ho hem de fer a les aules, però també necessitem treballar-ho des de la família. Vale? Una miqueta el que plantegen les recerques. Llavors, aquí alguns exemples d'escoles. Eh? Què diuen els nens i les nenes? I com es fomenta també des de les famílies? Això ja són afirmacions que fan els nens en escoles on treballen des d'aquesta violència zero. Vale? Llavors, per exemple, una nena diu... aunque se lo digamos, no va a cambiar si no dejamos de jugar con él. ¿Vale? És a dir, no val només el discurs. Lo has hecho mal, está mal, a casa no penses que fer aquestes coses, ja saps que està molt malament... No. És a dir, el que necessita són accions directes, que vegin que el que ha fet té un impacte. I quan els nens de l'escola, que són els que busca que... No? Li diguin, ostres, que valent que ets, no? I com t'atreveixes a fer això, i buah, no ets com els de les pel·lis. El que fan és dir, passo de tu, doncs... Aquests nens també van responent. Llavors, són respostes que donen els nens davant d'aquest tipus de reflexions. Si pegues cuando seas mayor, ninguna chica querrá ser tu novia. No? Això són respostes que donen nens quan han treballat ja un temps sobre aquesta idea de rebutjar la violència. O, si nos hablas mal, después en el patio, cuando preguntes si podemos jugar contigo, te diremos que no. Vale? És a dir, un nen o una nena que té actituds violentes, en el context de l'escola o en el context de la casa, vale? Allà on es mou, la resposta és, no volem estar amb tu. Vale? Sí, no volem estar amb persones que són violentes o que tenen actituds violentes. Després això ho podem discutir. No? O no me quiero sentar al lado de C porque me está molestando y no me deja trabajar. Vale? O la maestra, tu argumento es muy válido, si ella no te molestara, te querría sentar a su lado y ayudaría. I el nen diu, si no me molesta, sí que quiero estar a su lado. Si me molesta, no. Sí? Són respostes... O la mesa cuando digo, si yo fuera niña, me encantaría tener un amigo como D, que es valiente, nos trata bien, nos ayuda, es divertido. ¿No? Son formas de respondre. En aquest cas, són mestres, però també això ho hem de fer a casa. ¿No? És a dir, en lloc de dir, pues la próxima t'hi tornes, o no siguis burro, és dir, pues digue-ho, i si la mestra no fa res, llavors aniré a parlar jo amb ella. Però alentar que els nostres fills i filles siguin solidaris amb qui pateix la violència. No amb qui no la pateix o amb qui agradeix. M'explico. El paper de la família en aquest cas és facilitar això. Això seria més exemples. La mare que es queixa. Ja. Clar, doncs això és alguna cosa... Clar,
una cosa, això és com quan els nens estan tota l'estona, ha fet no sé què, mira, deixa de dir el que fas a tothom. Clar, això ho has de dir algunes vegades, però també se sap diferenciar. Llavors, els mestres també saben. Vull dir que això és un discurs o un ambient que estan creant. És a dir, jo entenc el que dius tu, perquè a més passa, no? Ja ve la no sé què, ja ha de queixar-se. Clar, si em vaig a queixar del boli, de que està bruta la classe, que tot són motius, vale? I llavors, i són motius pels quals et pots queixar. Però si l'escola i les famílies han parlat de que en aquesta escola no permetrem segons quines coses i ens hem posat d'acord, el dia que tu vagis a dir, mira, ha passat això, l'escola dirà, ole per dir-m'ho. Perquè moltes vegades l'escola també espera. No que vagis a fer, igual que les famílies, no volem que estiguin tot el dia cridant-nos, el teu fill, o la teva filla, ja està bé, que dius, estic fart d'anar a l'escola perquè em passin, no? La llista de tot el que el meu fill fa malament. No? També ens agrada que ens diguin, el teu fill ho fa molt bé. Pues l'escola també, vull dir que tampoc vol que sempre rebi queixes, també vol rebre... Però aquest tipus de coses l'escola acostuma a agrair-les. Perquè és dir, tu saps que està passant això? I sí que pots trobar una escola que et diguis, i a mi que m'expliques? Però cada vegada més, també, això no ho he dit abans, però la llei que encara és vigent, no? La llei contra la violència de gènere i la llei d'igualtat, les dues, plantegen que l'escola té una responsabilitat, vale? En detectar situacions de violència de gènere. Pues això genera una responsabilitat a l'escola. I això hem de ser tots, vull dir, ens interessa a tots, jo crec que això és molt positiu. A tots, famílies i escoles, ens interessa que quan una persona està tenint una actitud violenta, hi hagi mecanismes per resoldre-ho. Vale? Entenc jo. Tots els mecanismes possibles per evitar situacions greus. Però això ens interessa a tots, llavors. Si amb això ajudem a l'escola, afavorim un ambient de violència zero. Clar, primer ens hem de posar d'acord. Perquè si no es pot produir això, òbviament, pot passar. Vale? Ah, però això els mestres també, i a les mestres també els hi preocupa. Vull dir, hi ha una preocupació mútua. Ho acabes normalitzant. Ah, però llavors, sí. Sí. Sí, sí, sí. Sí, n'hi ha de molts tipus. Clar, però abans, ara m'avanço una miqueta, però abans amb el claustre sí que parlàvem una miqueta de com es canvia això, no? Clar, llavors, des de la base de la família, vale? És a dir, òbviament, defensa't. Sí, que no et peguin, clar, però perquè no et peguin, el que cada vegada està més demostrat, no? Jo sí que faig molt la col·legia de les recerques, però és que és el que em toca a mi dir-vos, no? El que diuen és, perquè això passi, perquè aquest nen, perquè el teu fill es pugui defensar, necessita ajuda. Llavors, quan t'explica el Joan avui l'han pagat, i tu què has fet? L'has ajudat? Ho has dit? M'explico? Doncs la pròxima... I amb aquest que pega, jugueu? M'explico? Llavors, doncs deixa de jugar amb aquest xaval. M'explico? Digues? Només és física.
Ah, que no només és física, no, no, clar. Sí. Clar. Completament d'acord. Sí, molt. Sí. Nyigui, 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 nyigui. Vale, són... Sí, no, no, però va bé per... Sí, sí, sí. Sí. Llavors anem a clarificar-ho, vale? És a dir, una cosa, quan jo deia, els nostres fills, el que els diem és defensa't, vale? Estem parlant d'això. Òbviament, quan es diu no és no, t'has de fer valer. I fer-se valer és, si tu dius que no vols que et toquin, no et toquen. I si venen i t'assetgen, vull dir, t'agradeixen casos de nenes que no volen un petó. Ja no dic res més, dic un petó, vale? O aixecar-te les faldilles o baixar-te les calcetes, que això és un joc també a moltes escoles, eh? Tu dius que no. I venen dos nens, agafen a la nena perquè li doni el petó, sí? Aquesta nena s'ha de defensar. I si ha de cridar i ha de pagar, ho ha de fer. I jo defensaré que ho faci. M'explico? Vale? Ara, és aquesta la solució? Això ho ha de fer, igual que si ve algú se t'emporta. Fes el que faci falta, o sigui, m'explico? Però això no porta a dir la forma de resoldre això és aprendre a pagar o aprendre a respondre amb violència. Perquè llavors, com justifiques després que no han de ser violents? Si li estàs dient has de ser violent per defensar-te, els tornarem bojos. Llavors una cosa és, davant d'una situació que t'estan obligant a fer alguna cosa que tu no vols, t'has de defensar. I ho has de dir, el que t'està passant. Ho has de dir, perquè si no, no aconseguim trencar aquest cercle. Ara bé, dit això, és els dos nens que estan aguantant, per què aguanten? Per què li estan fent el joc a aquest xaval? Llavors, el que hem de fer és aconseguir, primer, que si és una nena que li estan fent, o són altres nens que ho veuen, què passa amb els altres nens de l'escola que estan veient, o de la classe que estan veient que està passant allò? Quan venen i t'ho expliquen, saps què ha passat avui a l'escola, mama o papa? Resulta que una nena estava allà i l'han agafat d'entrada. I tu què has fet? Per això he posat l'exemple, no? Que van anar tots a defensar-la. Això és el que hauríem d'aconseguir com a pares i mares, que quan un nen o una nena a l'escola està patint una agressió, ja sigui nyigui, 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 això també és violència. Vale? O sigui, això és que t'estan dient una cosa que tu no vols que et diguin. O tu estàs veient, i no tens nevi, no tens nevi, i per què no fas un petó? Vale? Això d'en Pau. És igual, però l'escola decideix, o la família decideix. Però en tot cas, quan passa això, vale? Si la nena o el nen no volen, vale? El que hem d'aconseguir és un, que digui, deixa'm en pau, però si no ho diu, que després aquest mateix nen no el busqui per jugar. Que això també passa. M'explico? I aquí sí que tenim un paper a jugar a les famílies. També a l'escola, però també a les famílies. I si hi ha un nen a la classe violent, no siguis amic seu. No el busquis per jugar. No li donis canxa. Passa d'ell. És que tinc un amic, és que som amics. Ah, llavors, quan que és amic seu, has de permetre que estigui agredint tota l'estona amb una altra nena. Aquestes complicitats que generen amb l'agressor és el que la recerca cada vegada diu s'ha de tallar, s'ha de tallar, s'ha de tallar. La complicitat també es genera amb la víctima. I si a casa ens expliquen que a un nen li estan fent això, i tu què has fet? I ho has dit? I com l'heu defensat? M'explico? Vale? I això, hi ha nens que tenen més facilitat, però això és un aprenentatge, que és el que diuen les recerques, també és un aprenentatge. Els nens que no tenen habilitat en verbalitzar, és perquè estan tan acostumats a rebre que hi arriba un moment que no saben com fer-ho. És una qüestió d'aprenentatge, no? D'aprendre on te tens el llindar del que permets i el que no permets. Seria aquest plantejament. Sí? Llavors,
Això ens porta al tema que està vinculat directament, o sigui, la solidaritat és clau, com la generem, com fomentem, a que quan els nostres fills ens expliquen coses i deixin de jugar o deixin de voler estar o deixin de voler compartir coses amb aquells nens o aquelles nenes que són agressives. Vale? Que això porta un debat que es produeix sempre i llavors aquests nens que els hi passarà, pobrets, que queden apartats. És molt fàcil, quan quedin apartats ja canviaran, no et preocupis, perquè no volen estar apartats. És aquella idea de que no és només dir-los-hi, sinó també que sàpiguen que no vull estar amb ells. Llavors això costa també. I passa molt, no?, la família. I avui en què he jugat amb el Joan? Però no em vas explicar que el Joan era el nen que t'havia perseguit per baixar-te les calcetes? Sí. Llavors com és que jugues amb ell? Ah, doncs perquè, no sé, m'explico, això sí que està en les nostres mans. No? Fomentar aquesta seguretat amb els nens perquè s'atreveixin a no estar amb els agressors. I això ens porta a la idea de a qui escollim per jugar, qui ens atrau més, quins models són referents, per què són referents, no? Això és la construcció social, això m'ho saltaré, això també, però les recerques, no?, vindrien a partir d'aquest llibre, vale?, de Jesús Gómez, ens portarien, no?, a treballar aquesta idea, no?, com, no?, es genera un atractiu cap a la violència, i aquest atractiu cap a la violència s'aprèn, s'aprèn als mitjans de comunicació, a les pel·lícules, en els dibuixos, a les interaccions socials, no?, com, si pensem una miqueta quins són els nens que agraden més, ara ja he centrat en relacions heterosexuals, on, no?, els agressors acostumen a ser nens, no? Aquells nens que són els més espavilats, si pensem, i aquells sempre tenen bastantes nenes, no?, que els hi van al darrere. No? Clar, aquí les nenes també són víctimes, eh? Jo soc una dona, vull dir, per què? Per què passa això? Perquè hi ha una atracció cap a la violència, sembla que aquests nens que són més agressius són més espavilats, són més divertits, els altres són una miqueta... falta alguna cosa, no?, una xispa, i aquesta xispa és la violència. És un context en la societat, això està present en la societat i això és el que des de les recerques es comença a plantejar, no?, aquesta idea que gusten los chicos malos i els amics, no?, els que són els amics són els que estan els que no tenen, no?, els que no generen atractiu sexual, no?, els que no, bueno, no molen, no són amics, però són amics. Vale? Que seria una miqueta algunes cites, això són de recerques amb adolescents, ja, nois i noies, 15 anys, 15-16 anys, ¿vale?, que diuen això, a mi me gusta mucho uno, estoy saliendo con él y no tiene buen tipo, pero es un cabrón y tiene mucha labia, y la investigadora li diu, ¿y no piensas en dejarlo? Y ella diu, no, ¿y qué te gusta de él? Su personalidad, fíjate. O les, bueno, això passa, o nens que diuen, però, no veus que aquesta nena t'està tractant fatal, deixa-la estar d'una vegada. No hi ha forma, s'enganxen d'aquestes històries, no? I això prové d'una socialització molt general, però que també forma part d'ella, doncs, les imatges, no?, que apareixen en els mitjans de comunicació ja cap a nois i noies més grans. No? Aquestes idees que les podeu trobar constantment als mitjans, no?, los malotes me ponen, el duque, porque los eran atractivos, bueno, aquestes coses. No? O aquesta conversa entre nens i nenes, en aquest cas nens, no?, de primer de primària, això és de fa molt poquet, en una escola aquí a Catalunya, on, bueno, fa dues setmanes que el Marc ha arribat a l'escola, des de primer ha mostrat mal comportament, insulta, pega els altres nens i nenes, no fa cas, només porta dues setmanes a l'escola, però ja té nòvia, la Clàudia, i al pati, davant d'una mestra i un mestre, es dona la següent conversa entre el Marc, la Clàudia, i un altre amic que es diu Oriol, que us podeu imaginar l'Oriol com és. ¿Vale? I llavors el Marc, dirigint-se a la nena, que és la Clàudia, diu, ja sé per què m'has escollit com a nuvi, perquè jugo bé a futbol, ¿vale?, i l'Oriol li diu, no, no t'has escollit per això, t'has escollit perquè et portes malament i dius paraulotes. Vull dir que els nens poden ser petits, però ho veuen molt clar. Vull dir que tontos no són. ¿Vale? Vull dir que allò que des de la recerca portem anys investigant, doncs en un pati d'escola, un nen que es diu Oriol ho verbalitza clarament. ¿Vale? I com ell, doncs molts altres. No? Bueno, llavors això ens portaria el que us deia abans, de que no hi ha res que sigui irracional en aquest sentit, i que per tant, això m'ho salto, és la part més d'aquest social, que abans hem parlat, i això ens portaria una miqueta a aquests models, no?, perquè moltes vegades a les escoles o a casa, en els comentaris que fem, doncs situem aquests dos models de masculinitat, no?, en el cas de l'agressivitat, que també la trobem amb les nenes, perquè aquest model també l'hem transferit a les nenes, i ara les nenes també, aquelles frases que es deien, no?, prefiero ser mala, o les niñas malas van no sé dónde y las buenas van al cielo, no sé què, aquestes històries, ¿vale? Sí, oi que sonen? Pues, van al mateix dia, no? Resulta que les nenes que es porten bé o els nens que es porten bé, pues, no tenen gràcia. Vale? Llavors, clar, mentre això sigui així, òbviament,
els violents seguiran tenint canxa. No? I el que hem de fer és trencar amb això, amb aquestes dues imatges, que són els violents, que seria aquí el goril·la, no? Els matons que diuen les recerques internacionals, i per altra banda, doncs el nen bo o la nena bona, que reben tots els cops. I fins que els diem, mira, no aguantis, no? Torna-t'hi. No? I el dia que s'hi torna, el castiguen. Llavors ja hi som, no? Però clar, realment aquell dia ha estat violent. Llavors l'hem de castigar. Llavors, bueno, estaria això, i això és una frase, perquè veia una miqueta el to, això és una adolescència, eh? Antes trataba a mi novio como una reina, como reina me hacía servirla, ahora trato a las chicas como perras y como perras me persiguen. Això són cites literals de les recerques, vull dir, vale? Ja sé que són més grans, però ho dic perquè aquesta idea, no?, de què trau, no?, i l'atracció per la violència, els models de masculinitat violenta els alimenten molt i a més els hi convé, no?, aquesta idea. Per tant, què podem fer, no? Com generem des de l'escola també, des de les famílies, doncs, com aquests nens o aquestes nenes que tenen actituds violentes, si són els nostres també, quan a casa tenen actituds així, doncs, en lloc de crear un ambient que sembla que aquestes, doncs, és que tinc un nen que té un caràcter, no? Caràcter, allò que dius. És, no, al revés, és a dir, és que no m'agrades així. A mi aquestes actituds no m'agraden. És com alimentem en els nostres fills i filles aquest rebuig cap a les actituds que també tenen, no? A vegades violentes, o que podem tenir fins i tot nosaltres, no? Com anem rebutjant aquesta agressivitat que està en l'ambient, no? I llavors, els models que s'estan estudiant a nivell internacional, el que serien les masculinitats alternatives i tot això, plantegen aquestes idees, no? És a dir, com aconseguir que els nens i les nenes siguin segurs i segures, es facin valer, no es deixin, no? Però que a la vegada siguin solidaris i solidàries, siguin igualitaris i igualitàries, no? I s'atreveixin a dir les coses. Com ajudem a casa a crear aquest model, tant en nenes com en nens? I després això, com ho fem des del llenguatge del desig? Això del llenguatge del desig, us explico, aquí faig servir aquest exemple, però això també és molt arriscat. Això m'ho ha passat un grup d'homes i ara, bueno, posen aquest perquè és conegut, no? Sabeu això dels referents, doncs en lloc de posar alguns cantants que són molt violents, doncs ara fan servir alguns aquest exemple, que jo què sé, no deixen de ser, igual d'aquí dos dies diuen que jo què sé, però bueno, sí que són imatges de referents masculins que generen atractiu cap a les nenes i cap als nens i que pel que se sap no són no només violents, sinó que defensen tot el contrari, no? M'explico, no? Llavors això és parlar des del llenguatge del desig. Què vol dir això? Que quan nosaltres parlem amb els nostres fills i filles, no sé si aquí ho tinc, no. Quan parlem, això ja acabo amb aquesta idea, quan parlem amb els nostres fills i filles, sovint ho fem només des del llenguatge de l'ètica. Què vol dir des del llenguatge de l'ètica? Que els hi parlem, no et convé que vagis amb aquests nens, o aquestes nenes no sé com, aquestes amigues que tens no són maques, igual és millor que vagis amb unes altres, no? Llavors els hi manem un discurs molt ètic, però poc emocionant. M'explico? Volem que siguin nenes bones o nens bons, però que després no tindran atractiu. I els nens i les nenes, igual que els adults i les adultes, volen generar atractiu. Volen agradar. No només els altres nens, també volen agradar els seus companys i companyes, volen ser visibles. ¿Vale? I com que ser macos i ser bons i bones no genera visibilitat, perquè no hi ha llum allà, no? Tota l'atracció va cap a l'altra banda, doncs el que hem de provocar és com creem un llenguatge, no?, a on allò bo resulti atractiu. Vale? I que, per tant, aquell nen que es porta malament, no?, i podem dir, ostres, aquest xaval, no? Vaja, no en sap un rato ni res. I no s'ha de fer-ho d'una altra forma? És que només ha de fer-ho d'aquesta forma? Pues, s'ha quedat al segle XVIII, no? M'explico. O abans s'explicava, no?, a vegades tampoc fa falta que sigui el llenguatge verbal, és a dir, que quan una nena ve i et diu, oh, has vist aquell? I la mare, o l'amiga, se'l mira i li diu, què ha passat? No t'has fixat? No. Ah, bueno, igual és que tampoc era tant. Em posa una cara i fa... O ens pregunten, i aquesta sèrie, deixa'm veure aquella sèrie que és molt xula, o aquell videoclip, que ara amb els videoclips també, no? No, aquest videoclip no, que és per més grans. Llenguatge de l'ètica, no? Aquest videoclip va mirar, això t'agrada? Doncs vaja, rotllo de vídeo, no? Si tot el rato farà el mateix, no se'n mor d'una altra forma? M'explico. Són formes diferents de tractar una mateixa cosa. Amb una, només és reprimim, que escandalós, i com es mou, i què, oh, oh, no? Però la nena després se'n va al pati i és el que mola, m'explico?
o els nens, el mateix. No? Llavors, doncs és el cas de la Meli Cepros, aquesta, no? Que era, resulta que, bam, de golpe, no? Era una nena bona i s'ha destapat. Sí? Sabeu què vull dir, no? És clar que s'ha destapat, o sigui, és la imatge de tota la vida, o sigui, d'alliberada res, d'alliberada res, això no és llibertat sexual. O sigui, s'està reproduint el prototip de tota la vida de les dones més submisses del món. M'explico? Llavors, podem també des de casa generar un llenguatge més vinculat a allò que atrau o que és atractiu pels nens i les nenes, no només el que és ètic o correcte, que també ho hem de fer, però que faciliti més que s'identifiquin amb models que també els generen atractiu. No? És aquesta alternativa. Vale? Pues, si no volem que siguin tontos, com volem que siguin? No? Llavors hem de buscar alternatives perquè aquest atractiu també estigui present. Sí. I jo crec que amb això, no sé quina hora és, però jo ho deixaria amb això, no? Una miqueta és aquesta idea, no? Molt també pensant en que els nens i les nenes pues, necessiten pues, un camí, no? un horitzó a seguir, i que aquest horitzó, pues, cada vegada les recerques el que plantegen és que ha de ser més lliure de violència, no? Però ha de ser atractiu. Ha de ser un camí que vulguin prendre, no? Perquè si el camí no violent és soso o avorrit, no el voldran seguir. No? I això també, l'escola té un paper, però les famílies també el tenim, no? I treballar-ho de forma conjunta pues, és important. No sé, jo ho deixaria aquí, ara, si voleu, ho discutim una estona o... Sí. Sí. Sí, és veritat, tens raó que m'ho he deixat a mitges. Sí, o sigui, soc crítica pel que això ha quedat clar, no? És a dir, per com s'ha treballat des de la idea del coneixement del cos, quan a l'escola, bueno, això ha quedat clar, no? Llavors, l'alternativa, doncs, alternativa. Hi hauria moltes experiències, però així, com va... No t'ha quedat clar, vale. Vale, és a dir, a veure, baixo una miqueta més... és a dir, moltes escoles... S'ha venut a les escoles i, de fet, la Generalitat de Catalunya ho ha promogut. Vull dir, no és una cosa que l'escola sigui culpable, sinó que ha acabat aplicant el que li han dit que havia de fer. No? Serien dues coses. Una és, com a persones adultes, que som tots i totes, no? Durant els darrers anys s'han venut molts tallers d'educació emocional a persones adultes, o fins i tot als mestres, no? En els cursos de formació. Llavors, que passaven per dir, tu vens a un taller i jo t'explico, que això és una cosa que el feminisme de la diferència va fomentar molt, no? T'explico com... Les dones, en aquest cas les dones en concret, no? Ens han reprimit molt i el que necessitem és alliberar. Vale? Això passa pel coneixement del propi cos i per treure una miqueta la por a lo púdic, no? Ser una miqueta més lliures en aquest sentit. No? Vale? Llavors, això en persones adultes, tu ets adult, tu vas a un curs d'aquests i et diuen, i ara, poso un cas concret perquè m'entengueu més, no? I ara apaguem les llums, ens movem per, o poso música, ens movem per l'espai lliurement i quan soni, quan deixi de sonar la música o quan soni no sé què, tots estem pensant en una part del cos i quan ens trobem separa la música, tu vas la persona que t'ha tocat davant i toques aquesta part del cos. Vale? Això, no, això, no, no, això són tallers, sí, a veure, que alerta, són tallers que s'han fomentat en general. Ja, jo per això jo soc molt crítica, però això s'ha venut al professorat i a altres, no, o sigui, no és una cosa venuda al professorat i prou, sinó que en molts cursos, els cursos de formació de res sensat que es fan a l'estiu per les escoles, doncs molts d'aquests cursos en els darrers anys s'han vinculat a l'educació emocional i dintre d'això s'han fet tallers d'això. I et dic aquest i em puc explicar altres. Vale? Llavors això, els mestres els expliquen que és la rapera, perquè ajuda els nens i les nenes a alliberar-se i a ser més... I llavors treuen la violència que porten a dintre, és molt freudià, no? És molt de... No? I llavors, com que això ho poden explorar d'aquesta forma, no estan reprimits i reprimida, t'ho explico... I llavors a les aules poden estar més tranquils. Vale? Vale? I llavors això part que ho porten a les aules. I llavors a les escoles s'han fet tallers d'aquest estil a on amb els nens i nenes, depenent de les edats, es fan coses així. Mira, bueno, deixem-ho així, d'acord? ¿Vale? O els massatges, és una altra pràctica molt habitual a les escoles. Molt habitual perquè està venut, que és molt important, abans de començar una classe, és que em sabria greu que això s'estés fent a l'escola, perquè de veritat que aquest claustre està treballant molt bé això, eh? Vull dir que, però s'ha fet perquè s'ha venut en els mestres, vull dir que... I llavors s'ha venut això, llavors què fan a moltes escoles? Abans de començar les classes, es fan 5 o 10 minuts de relaxació, que no és
cada nen es concentra en si mateix. Això era l'inici, que pots estar d'acord o no desacord. No, això ha passat, aquí algú ha decidit, algú és una ocurrència que diem nosaltres, que és millor que no només tu et concentres en tu mateix, sinó que a més ajudis a l'altre. Llavors aprens a fer massatges. I se'ls ensenyen als nens a fer massatges als seus companys. Clar, aquí, jo us puc explicar casos de nenes i de nens, vale? Més de nenes, que treballo més amb nenes jo, que porten temps a l'aula negant-se a que un nen els hi posi la mà a sobre, arriba a l'hora del relax i aguanta't. M'explico? Ja. Això no, aquí passa... I a les... Bueno. Sí. Sí, però això, altres països, per això et deia, altres països, està molt clar, és a dir, està... Perquè llavors es diu, és que són exagerats, però tot a Anglaterra, en un hospital, amb el teu fill, és que me'n vaig fora de l'aula, en un hospital, un metge, i el metge no descorda el pantaló del teu fill. Et diu, pots, sisplau, descordar els pantalons? O em deixes a mi fer-ho? M'explico? No et deixen entrar ni a fer les proves amb els teus infants, és que estem molt lluny. Crec que s'ha de treballar molt, jo estic d'acord amb tu i guardaria com es necessita. Cada mes, has de seguir-me parlant. Però penso que el que sortiré és que escollir una persona amb una opinió. Clar, bueno, això és el que defensen les recerques, el dret al cos. Lo d'acabat el pla ho podríem discutir. Pues és una decisió del seu cos. O fes un petó a la madrina i fes petó. Sí, això sí. No, és que no ho vol fer, és que no es vol acabar el menjar i és que no. Sí, però es presenten unes normes socials i, bueno, podríem dir... Sí, una cosa és... Lo del petó està claríssim. I això és una cosa de les que més he treballat. És a dir, lo del petó està claríssim. Hi ha molta pressió. És a dir, però arriba el punt de que hi ha nens i nenes que no els agrada fer petons. I no els agrada. Llavors, arribes a casa dels avis i clar, l'avi, i a mi no em faràs un petó? I tu li permets a la teva filla no fer-me un petó? Perquè hi ha una cultura... Ja, però una cosa, un moment, vale? Això és una cosa que s'ha de treballar i s'ha de defensar el dret que té la nena a rebre un error al puto, però això no passa perquè mostris l'estima a qui es mereix el respecte d'una altra forma. Perquè llavors és, jo decido i tu qui ets per dir-me a mi el que tinc que fer. Jo no m'acabo el dinar perquè no em dona la gana i tu qui ets per dir-m'ho, m'explico? Ja, ja. Sí, i cap als adults i cap als mestres. Però l'exemple que has posat de la carne... Sí, sí, sí. Company de classe. Abús directe, això és denúncia. No, però vull dir, perdó, allí les nenes de 3 anys tampoc són capaces de dir no, està passant això. No, hi ha casos. És un tema de l'edat? No. O sigui, allà hi ha casos com hi ha aquí. O sigui, la violència no és una conducta vinculada a un context cultural, eh? Però allà hi ha un context social, també hi ha molts casos d'abusos a Anglaterra, eh? Vull dir que tampoc estem parlant de... Però hi ha un... Ara, precisament per tots els casos que s'han produït, hi ha un context social que cada vegada és més intransigent amb actituds que no són consentides. M'explico? Llavors, en una situació com aquesta, l'escola estaria molt pendent perquè hi ha un context social que ho permet. I a la nena se li ha explicat mil vegades, tu ets mestra del teu cos i no el toca ningú més qui diu la teva família. No. És pel context social. Vale? Digue'm. Sí. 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 Sí.
Sí. Si un nen amb 2 anys sap dir-li que no, a la nena. Ho faran paraules, però ho faran defensar-se. I si no li mossegarà, i si no li desgarraparà, que no t'hem dit abans, davant una agressió, si no te pots defensar d'alguna manera, ho faran d'una altra. Què passaria en aquest cas concret que has comentat? No ho sé. Jo sé que aquesta nena cada dia que té problemes amb pits, està treballant amb ell, eh? I no agafi el nen, sinó vol el nen. Clar. El nen està defensant. Dos anys. Dos anys, eh? Està aquí. Sí. Sí, el que passa... No, però no és molt important el que estem plantant. Bueno, estem fent, però els estem fent per molts motius. Vull dir que les estem fent malament perquè és un tema que no se li ha donat importància, llavors s'han naturalitzat moltes situacions, i també perquè cada vegada sí se li està donant més importància, llavors genera dir, bueno, repensem moltes situacions. Vull dir que no és... bueno, que les coses poden canviar. Vale? O sigui, sí, estem fent moltes coses malament, i també és veritat, i això sí que de cara a les famílies, i també ho he dit als mestres, que és veritat que moltes vegades ens han venut, o sigui, que s'ha fet un tractament de l'educació emocional aquí, que ha facilitat molt que hi hagi situacions de violència molt bèsties. I això és culpa de persones que s'han lucrat d'activitats absolutament inventades. I això també ho hem de dir, vull dir, jo ja he patit moltes situacions de difamació i d'assetjament per dir les coses, però és que les hem de dir, més des de la recerca, és a dir, nosaltres tenim una resposta i dir, això passa i passa per aquests motius. I hi ha gent que es lucra fent aquest tipus d'activitats sabent que el que està generant és el contrari del que defensa. Això s'ha de dir. Però és veritat que això durant molt de temps s'ha permès. Vull dir que no és que els mestres permetin, no és que les famílies, sinó que és que hi ha hagut un discurs que ho ha fomentat. Ho ha fomentat de forma deliberada o no, ja entraríem en un altre debat, però que s'ha fomentat. Llavors, per això ara la recerca s'ha insistit molt amb el dret al cos, amb el no consentiment, amb la llibertat d'escollir. I llibertat d'escollir vol dir tant vull com no vull. No? I quan un adolescent està dient a mi deixeu-me en pau, no vull nòvios ni vull tenir rotllos, no passa res, no és una santeta, no és una reprimida, no és una verge que es quedarà per vestir sants, és una xavala que està decidint lliurement que no vol tenir històries. Deixeu-la en pau. M'explico? Que també té rebut moltes pressions les nenes quan tenen certa edat i tu què? A veure si espaviles. I a veure si... I què passa? Que no... És clar, igual és que... Bueno, et falta una miqueta, o a casa t'han reprimit més, el dia que despertis veuràs. La llibertat és per les dues bandes, per fer o per no fer. I això pues, ho hem de treballar, perquè no, és veritat, no ho hem treballat. Hi havia una mà allà. Clar, per això les escoles estan, per això estem aquí. vull dir que estic d'acord, s'ha d'entomar, i per això quan la recerca es planteja violència zero des dels 0 anys, perquè quan abans ho entomem, doncs millor, no? Però òbviament les escoles, de fet totes les escoles, a secundària i a primària també, ara mateix existeixen protocols d'actuació, molt genèrics, molt protocolaris, i que només s'activen en situacions molt concretes. Perquè es detectin aquestes situacions i s'activi el protocol, ara mateix, llavors cada escola, el que sí pot fer una escola és decidir aquest tema el volem treballar, el volem treballar amb les famílies, com el volem treballar i què farem. Vale? De fet, d'alguna forma, un intent d'això va ser algo que no sé si teniu aquí, que va ser paper mullat, que va quedar una miqueta així, que ja no recordo ni com es deia, perquè era un acord que firmaven les famílies. Com es deia allò? La carta de compromís. Que no, ja sé que no, vull dir, però que la idea, que en altres llocs sí funciona, és en quines coses ens posem d'acord per treballar-les conjuntament, i aquest és un dels temes. És a dir, els temes d'assetjament no és, bueno, l'escola ja ho arreglarà.
perquè perquè l'escola pugui fer alguna cosa, ha de saber què passa, i molt sovint no ho sap. Llavors, el que hem d'establir són quines vies de comunicació generem perquè no em vinguin a dir jo sóc la pesada de turno, vale? O perquè al revés estigui tota l'estona dient el que passa a les cases, que vaya lius, ens munten els nens quan venen aquí, perquè vaya a casa no els treballen. Llavors, primer s'ha de generar aquest diàleg, no?, entre la família i l'escola, entre famílies i escoles, per posar-se d'acord en temes. No? I a partir d'aquí, a més, els protocols d'actuació que ja tenen, els programes de mediació, es poden generar accions concretes. Però això ho decideix l'escola. Això és una cosa que heu de parlar amb les vostres escoles, com a AMPAs, i decidir què es pot fer i com es pot treballar. O sigui, les escoles tenen cert marge, però soles no ho poden fer. Hi ha d'haver... I això també ho diu la recerca, eh? Em sembla que hi havia una diapositiva per allà, que potser són les del principi que s'han saltat, però que la recerca ho diuen molt clar, eh? És a dir, no és una resposta que pugui venir només de l'escola, ha de venir per part de tota la comunitat. I l'escola té una part molt important perquè els nens passen moltes hores a les aules, més que a casa a vegades, o amb nosaltres, a casa igual sí, però no amb nosaltres, però també a casa hem de generar un context que sigui coherent amb el que volem que facin a l'escola, però ens hem de posar d'acord, perquè igual fan coses a l'escola com massatges que no volem, o que no sabem. Jo m'he trobat en molts casos que diuen al meu fill que li fan què? I m'he enterat quan fa quart, i això passava primer. I jo per què no m'he enterat? Jo sóc la mare. Això passa. Que, òbviament, vies de comunicació. Digues. Sí. Tampoc m'atreviria, eh? Però vamos, que a un nen no li agradi que el toquin no genera cap problema psicològic en cap sentit, ni cap problema d'aprenentatge. No. El genera si tu converteixes això en un problema, que això a vegades passa, no? Vull dir que... Sí, sí, ha anat en aquesta línia. Sí, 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 sí. Ja, perdona, ella, sí, sí. Sí, sí, no, això és així. Per això aquests programes del Bystander Intervention, que s'apliquen més en àmbit més, ja àmbit universitari, s'estan aplicant molt a l'àmbit universitari, però això s'està transferint a altres àmbits, no? I és aquesta idea, és a dir, la complicitat ha de ser amb qui està patint, no? I a l'altre ja s'arreglarà. Ja canviarà i si no, doncs ja s'arreglarà, però no, anem a defensar la gent que està el meu amic, a mi, o sigui, que quan em passa alguna cosa a mi jo sàpiga, tingui la tranquil·litat, i això amb els nens és molt important. O sigui, la seva seguretat també passa per saber que si em passa alguna cosa, jo tinc un amic que em defensarà. O sigui, el pitjor que pot passar amb un nen o una nena és dir, o sigui, les situacions més de crisi no venen perquè a un nen no li agrada tocar, venen perquè en una situació on ha necessitat ajuda s'ha sentit sol. Aquí és quan tenen crisis de personalitat que s'esfonsen, perquè és aquell que diu que és el meu amic,
on estava. No? I això passa a les persones grans i a les persones... Amb un nen que està creant els seus llaços, sentir-se de cap i volta que ningú l'ajuda és com... No entén res. No entén res. Llavors, òbviament, són claus aquestes coses que dius. No? Generar... Per això, fomentar, no? I tu què has fet? I com l'has ajudat? No? I com ajudem a que qui diu el protegim? No? I com l'escola assegura això? No? I si jo estic disposada a fomentar a casa que els meus fills diguin el que passa, com assegureu des de l'escola que no els atacaran? És aquest tipus de diàlegs els que s'han d'establir, no? Perquè és, aquest tema és clau. No ho sé. Clar, sí. Clar, perquè si em preguntes ara si conec materials, no els conec, no? Perquè conec accions determinades, però el material, diguem que és l'element que acompanya, no? Però això és més el tenir clar, són decisions, no sé com dir-ho, però bueno, sí, ajudaria, ajudaria. Sí. Sí, sí. Però ajudaria, sí, sí. Sí. Molt bé, vinga, d'acord. Vale.